Hola, sóc l'Albert de la Ria de Gallà i m'agradaria donar la recaptació que fem en cas de guanyar als Xiquets de Tarragona, perquè crec que la situació que estem visquent no és la que ens mereixem i hauríem de tornar al lloc on hauríem d'estar. Per què m'hauria de votar la gent? Perquè crec que ha de guanyar algú de fora de Tarragona, hauria de guanyar algú d'un poble petit i crec que la Riera de Gallà i el Baix Gallà s'ho mereixen. Jo, si guanyo, m'agradaria llançar-me amb el traje d'alguna de les entitats de les que formo part i m'agradaria que anés a la piscina en Jaume Casas, alcalde del meu poble, que després de 36 anys com a alcalde es retira i crec que hauria d'estar aquí representat ell també. Moltes gràcies.